Bé, doncs aquí un altre viatge al sud-oest dels Estats Units. Us portaré a visitar un parc on hi fa molta calor. És un dels indrets on més calor fa al planeta Terra. I no estic parlant de Death Valley National Park, que està aquí a Califòrnia, molt a prop de Las Vegas. Haurem d'anar una miqueta més cap a la dreta, exactament a la vall de Moapa, i que són uns 45 minuts, una horeta al nord-est, direcció Utah, de Las Vegas, i es diu Valley of Fire State Park, és a dir, la Vall del Foc. És un indret, és un parc que l'he visitat per tercera vegada i m'encanta. M'encanta aquest lloc per refugiar-me de l'hivern de Utah, perquè hi fa molta calor, però sobretot per les oportunitats en termes de fotografia i també per desconnectar una mica. I bé, en aquest lloc s'hi pot visitar durant qualsevol dia de l'any. És millor visitar-lo abans que arribi la forta calor, anava a dir de l'estiu, però no, perquè a l'abril ja fa molta calor també, és a dir, durant els mesos d'hivern possiblement sigui la millor opció per visitar la Vall del Foc. Tot i que, com a part del desert de Mojave, també fa fred. El desert també fa fred. Però bé, és una gran alternativa per totes aquelles persones que visiten Las Vegas. Si se'n cansen de Las Vegas, de tota... Vaja, no és dels llocs que a mi m'agradi més dels Estats Units, la veritat. Si vols desconnectar de l'oci nocturn, de tota la festa que hi ha a Las Vegas, realment una opció a tenir en compte és visitar aquest parc estatal de Nevada, que està situat aproximadament una horeta al sud-oest de Utah. Aquí a la Vall del Foc és un lloc brillant, és superacolorit, situat, això el que deia, al nord-est de Nevada, a l'estat de Nevada, i hi ha unes vistes panoràmiques impressionants. També pots fer senderisme perquè hi ha moltes rutes, petrolífics, i vaja, en general són un lloc per visitar formacions rocoses vermelles des de fa molts anys. I bé, a causa del color de la pedra, el sol i tot plegat fa que sigui un lloc molt fotogènic, és un paradís per gent com jo que ens agrada molt la fotografia de paisatge. També una opció quan visiteu aquesta zona és visitar el Gran Canyó del riu Colorado, que realment està bé, relativament a prop. S'hi pot visitar a través d'helicòpter des de Las Vegas, però jo recomano anar per la carretera, si seguiu el cursor, la 93, cap aquí, direcció Kingman, on des d'aquest punt, i si aneu seguint la carretera 66, evidentment, com diu el nom, gaudireu tota aquesta ruta que formava part de la ruta 66 fins a Seligman, i està ple de botigues i de records amb decoracions d'aquells temps de la ruta 66, on era la via principal. Evidentment que després, les opcions de carretera han sigut molt millors, no? I van crear l'autopista Lightfoot i aquesta. Jo aquest tram de la Route 66 l'he fet 2 o 3 vegades i ja està bé. Sobretot si vas a visitar el Gran Canyó, que has d'arribar fins aquí a la ciutat de Williams, llavors ja puges cap aquí dalt. I aquesta és la part sud del Gran Canyó. També recomano visitar la part nord, aquí a Jacob Lake, hi ha la carretera que et porta a la vessant nord del Gran Canyó,
i bé, és un lloc també molt contrastat. Així com al sud hi ha més turisme, hi ha més infraestructura per turistes, i també fa potser alguna més de calor. Aquí al nord sembla ser que queda com una mica més apartat i la indústria del turisme no envia tanta gent aquí i per tant fa que sigui la visita més relaxada. I bé, he tingut la gran sort d'estar-hi també 2 o 3 vegades, unes pistes panoràmiques, sobretot a la posta de sol. Bé, de fet, en qualsevol moment, perquè la llum que il·lumina aquestes formacions rocoses, tota aquesta part és brutal, és simplement brutal i et deixa bocabadat. I això, res més. Ara us ensenyo les fotos, uns vídeos. Aquí Google us ensenya un mosaic de fotografies de la Vall del Foc. Aquesta que estic assenyalant és una formació en forma d'elefant. Aquesta és la wave, la onada, que ara us ensenyaré alguna de les meves fotos. I també, com que no puc compartir totes les fotos que vaig fer, us convidaria a visitar la meva pàgina web, que és joan-scala.pixels.com, i aquí trobareu no només les fotos que vaig fer en aquell cap de setmana, sinó totes les que jo vaig penjant i estan dividides per col·leccions. Aquí tinc, per exemple, les que jo considero una de les fotos preferides, moltes fotografies aquí dels parcs nacionals, de Yellowstone, de Glacier, de Bryce, de tots aquests parcs nacionals tan preciosos que tenim per aquí. Jo visc molt a prop de la illa d'Antelope, doncs també aquí imatges de paisatge, d'animalets que viuen, que habiten aquí a la illa d'Antelope, per fotografia d'ocells, el musc, que és un dels animals que a mi m'agrada molt, dels meus preferits, etc. Els barns, les granges americanes i tot un reguitzell de fotografies que vaig col·locant aquí i que espero un cop arribi a Catalunya a poder reactivar i pugui treballar tranquil·lament una altra vegada i pugui vendre les meves fotografies a tot el món a través de la meva pàgina web. Actualment, i des de fa ja gairebé 2 anys i mig, que a causa del meu visat no puc fer-ho. En aquest viatge el que vaig utilitzar bàsicament van ser aquests 2 objectius. Són els objectius que més utilitzo quan faig ja sigui paisatges o quan em trobo en llocs com canyons, llocs estrets, com ha sigut el cas en aquest viatge a la Vall del Foc. Quan estic dintre d'un canyó, en llocs molt reduïts, el Sigma 10-20 mm amb f4 va molt bé, perquè utilitzo bastant la part d'ultra gran angular, uns 10 mm, i també vaig posar-li un filtre polaritzador perquè feia molt de sol i el cel estava super net, sense núvols, molt blau, llavors per potenciar una mica els colors, sobretot del cel, doncs aquesta és la raó per la qual vaig utilitzar el polaritzador, que està aquí. I per fer les fotos, amb el Sigma 10-20 vaig utilitzar-lo per fer les fotos dintre de la roca que hi ha dintre l'arc i tot això. Era un indret molt reduït, llavors els grans angulars són els objectius que s'han d'utilitzar per a aquest tipus de situacions. I amb les fotos que veureu de el que se'n diu la roca de wave, la ona, vaig utilitzar aquest objectiu, que és un dels meus preferits, és el 24-105 de Canon, de la sèrie L, i també per fer panoràmiques. Quan faig panoràmiques, a vegades sí que les pots arribar a fer així horitzontals, però per aconseguir millor resultat o per tenir més informació, i després com que tendim a retallar les imatges, doncs el recomanable és fer les
les fotos en sentit de retrat, en vertical, i així tens més lloc per retallar, tens més possibilitats. I ja està, sobre el tema dels objectius. Si acabes de començar en el tema de la fotografia, de paisatge sobretot, i no saps quins objectius comprar-te, si tens una càmera digital que no sigui full frame, és a dir, que tingui el sensor retallat, com és el meu cas, jo tinc aquí la Canon 7D Mark II, doncs no és full frame aquesta, llavors aquest objectiu 10-20 va molt bé com a gran angular. El Sigma té una molt bona qualitat també, a mi em va costar 500 euros aproximadament fa ja el 2011, mira, farà 10 anys, i encara el faig anar, i té una molt bona qualitat d'imatge, la veritat, i estic convençut de que ara el pots arribar a trobar potser per 150 o 200 euros de diferència. És possible, ja que van traient nous models, les marques. I bé, a Europa no ho sé, però aquí als Estats Units sempre hi ha moltes alternatives econòmiques en qüestió de fotografia, i sempre estic a la guait de les ofertes que hi puguin haver a través de la Canon. Moltes vegades se'ls treuen de sobre, són objectius que formen part de paquets que venen amb la càmera, a vegades es queden, doncs només venen la càmera i llavors es queda els objectius a les botigues, i a vegades, doncs, com és el cas també, doncs, que van crear nous models dels mateixos models, els van actualitzant, i llavors redueixen els preus. Jo vaig aconseguir aquest, era nou, com per la meitat de preu. Si costa doncs 1.000 i escaig dòlars, el vaig arribar a aconseguir per 500 i pico dòlars, o sigui que va ser per mi una ganga, més que amortitzat, perquè el faig utilitzar moltíssim, molt bona qualitat també, molt versàtil, és el 24-105 i l'utilitzo molt, o sigui, així per paisatges, com també si he de fer algun retrat i tal. Però res més. Això és la part més específica de l'equip que jo faig servir en aquest tipus de fotografia que ara veureu. Dintre d'aquesta part de la roca he fet la foto que ara mateix us ensenyaré. És increïble com la realitat sembla una altra, i aquest és el lloc. M'he d'agenollar per entrar aquí dintre, i aquí es pot veure aquest arc dintre d'aquesta formació rocosa, i és una de les fotos més, no sé, més popular o què, però és una de les fotos que formen part de la informació del parc d'aquí del Valley of Fire, a Nevada, molt a prop de Utah, i ha esdevingut un dels meus llocs preferits. És la tercera vegada que he vingut aquí i és l'última vegada que vindré. I res, us volia ensenyar, doncs res. Per tenir una idea de l'escala del lloc, aquest arc, aproximadament l'alçada, fa uns 60 centímetres, més o menys. I això és aquí fora. Per tenir perspectiva de l'indret. Fa força caloreta ja, estem al gener, però aquí és un lloc que fa calor i us agraeix moltíssim. De fet, és una de les raons per les quals he vingut aquí a passar el cap de setmana.
per fugir una mica del fred de Utah, del nord de Utah, i he tornat en aquest lloc per segona vegada en 2 anys o 3 anys ja. A veure si trobem més llocs per fer fotos. Early sun and the biggest sky greets hills that I have ever seen. These old stone walls and the ones they're holding, the only place I wanna be. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you, and keep the fire alive. In the dark, when the summer sun has set down all the heat of all the day, has warmed the ground and the earth beneath your feet, and watching fireflies in the